L'Associació de la Garriga Dones d'Ara ha celebrat aquest diumenge la quarta jornada de la dona. Sota el lema La revolta de les autocures, aquesta associació de dones ha volgut reflexionar sobre la importància de cuidar-se a una mateixa com a primer pas per aconseguir la transformació social. Ha estat a la Torre del Fanal, on al llarg de tot el matí s'han programat diverses activitats pel benestar físic i espiritual amb motiu del Dia de la Dona, demà dimarts. Després de llegir-se el manifest i presentar-se a la nova junta de l'associació, ha tingut lloc una sessió de ioga amb Josefa Parera i Gemma Asensio. Alba Álvarez, volíem dir, ha impartit una classe de biodança i Ofèlia Alba una conferència sobre la dona i l'antropologia. La jornada ha acabat amb un vermut literari a càrrec de la garriguenca Carla Penna.